Un any, això és el que ha trigat una comunitat de propietaris per posar-se d'acord amb instal·lar una antena de telefonia mòbil. Perquè una antena pot generar entre 1.000 i 3.000 euros mensuals d'ingressos a la comunitat. Però tot no eren números. També una part de la comunitat tenia por de les possibles radiacions o afectacions a la salut que poguessin tenir per la instal·lació d'aquesta antena. I també de que podria ser que la instal·lació d'aquesta antena fes baixar el valor dels habitatges si algun copropietari volia vendre el seu pis. Nosaltres estàvem preocupats per si l'edifici aguantaria el pes d'aquesta antena o la instal·lació d'aquesta antena generaria humitats o filtracions a la terrassa. Per això, abans de poder decidir, la comunitat va demanar tots aquests estudis. Tècnics, estructurals, radioelèctrics, urbanístics, jurídics i econòmic. Finalment, va sortir que sí que s'estava d'acord amb la instal·lació de l'antena. Tu ets rutlla a la teva comunitat? Contacta amb nosaltres i t'ajudarem.